Bon dia, som amb una nau industrial i com una bona nau industrial fa olor a metall, fa olor a fusta i és una nau industrial que produeix bellesa. Petites meravelles, tenim la sort de que ens hagi convidat a ser en el seu cau, en Jaume Plensa. Gràcies per convidar-nos. Hola, què tal? Aquesta és una relació entre periodistes i artistes. Hem tingut la sort de poder fer un homenatge a Jaume Plensa des del diari i comptar amb la generositat d'ell. Nosaltres li fem l'homenatge i comptem amb la seva generositat de comissariar un número especial i per nosaltres és una gran alegria, per tots els que fem el diari ara. Aquesta complicitat entre els periodistes atrapats en la immediatesa i l'artista que intenta transcendir aquesta immediatesa, això com ho farem? Jo crec que ha coincidit en un moment prou interessant perquè ja portem bastant temps intentant fer aquest número, que per una raó o per una altra s'ha anat posposant. Crec que és interessantíssim que hagi coincidit en un moment d'aquesta pandèmia que d'alguna manera ha aïllat a tota la gent més o menys en el seu àmbit laboral o familiar o de vacances, senzillament. I trobo que això remet molt a idees que un artista pot controlar o d'alguna manera analitzar, perquè la vida de l'artista és bastant solitària en aquest sentit, sempre és quasi una mica molt interior. I jo crec que tota la societat està vivint una època una mica interioritzada i jo crec que és un moment molt particular perquè un periodista com vosaltres o periodistes com vosaltres creeu un diàleg amb mi, que jo vinc d'una altra branca, diguéssim. Aquesta relació de lo immediat i lo etern que tu comentaves, jo crec que és una de les friccions més interessants que genera les idees. Transcendir la teva època, però sense fer el periodisme, això ja és la vostra feina. Intentar que les emocions que puguem viure avui serveixin també demà. Com fer-ho? Això és el gran dilema. Com ha canviat la teva feina? No poder viatjar aquests mesos? No jo crec que el dia a dia no ha canviat gens. El que ha canviat és la relació de la meva feina amb els altres. Perquè per mil raons sempre estic viatjant i el viatge l'he convertit en part de la meva feina. Moltes vegades quan em diuen, però si no estàs a l'estudi no treballes, jo dic, no, si l'estudi és el cervell. M'ho heu sentit dir moltes vegades, el cap és l'estudi que es desplaça. L'estudi és una ampliació, una prolongació de mi. Llavors, bé, de cop s'ha tallat en sec aquest desplaçament, però bé, l'estem fent d'unes altres maneres. Crec que ha ajudat molt les noves tecnologies a crear aquest desplaçament virtual amb la comunicació a través de l'ordinador, d'internet, del mòbil, etc. Jo crec que han fet menys dures aquesta espècie de com d'exili que estem vivint tots a casa, que és com una contradicció també. Però jo el que més trobo a faltar és el viatge. I durant aquest temps, que has llegit, que has reflexionat, és a dir, que t'ha fet canviar, o has canviat alguna cosa de manera de pensar, o t'ha interessat coses diferents de les que t'interessaven abans d'aquest període de reclusió? Jo crec que això m'ho hauries de preguntar d'aquí un any o dos. Jo crec que ara tot és molt pròxim, tot és en calent. Honestament no sé què està passant. Senzillament intentes fer el dia a dia interessant, perquè també és una manera nova de fer un dia a dia. A l'estudi sempre és igual, però aquesta relació d'estudi amb tot el demés no. I això d'alguna manera és diferent, però no sé molt bé cap on vaig, honestament. És un moment peculiar, interessantíssim, crec, però jo crec que sabré què estem fent d'aquí un any o dos, quan es reposi i entenguis molt bé què he fet. Evidentment, he fet dibuixos nous que no havia fet, estic fent peces que potser no havia fet, o almenys agafant seguretat amb uns tipus d'obres que abans, doncs, d'alguna manera, encara no li havia donat tant de valor. Segur que passaran coses. Però bé, tampoc no a nivell estètic tan importants. Però jo crec que sí, però jo crec que això m'ho has de preguntar d'aquí un any o dos. Va, t'ho preguntaré. I d'aquests projectes que s'han quedat a mitges, és a dir, aquests viatges que no has pogut fer, hi havia peces que havies de muntar, hi havia projectes en marxa, quins són aquests projectes?
Bé, des d'una cosa tan simpàtica com celebrar el desè aniversari de la peça que hi ha en Tiv, al sud de França, Nomad, que va ser, jo crec, una peça molt important perquè va obrir tot aquest territori del cos fet amb textos, amb lletres. Jo crec que va ser una peça molt important. I d'això fa 10 anys. I se celebrava els 10 anys, ja no ho hem pogut fer. El dissabte s'inaugura, bueno, s'instal·la una peça a Toronto, que també fa 2 anys i mig que estàvem esperant muntar, i just es munta ara que no hi puc anar. Hi ha una peça a Century City, a Los Angeles, que també està esperant ser muntada, però en aquests moments tampoc no tenim la capacitat del viatge per fer-ho. Estem acabant de muntar una peça extraordinària de marbre blanc, que potser és la més gran que he fet mai, que són unes 400 tones de marbre, a Grand Rapids, que és a Michigan, al nord de Michigan, a la vora del llac. I tampoc no puc anar-hi. Bé, aquestes coses són... I aquesta peça, parlem una mica d'aquesta peça. Aquesta perquè... peça és una peça, jo crec, extraordinària, perquè és una sala, és una gran sala de benvinguda del museu de Meyer Sculpture Garden. És un museu especialitzat en escultura al nord de l'estat de Michigan, a la ciutat de Grand Rapids. I ells ja tenen una peça meva en el jardí, però estan fent un nou edifici i em van demanar imaginar alguna cosa per la sala de benvinguda. Suposo que ells es pensaven algun detallet a la paret, alguna coseta, i el que he fet és agafar les 4 parets i treballar-les totes les parets completament. I això ha donat que cada paret, que fa 26 metres per 6 i mig, sigui una cara allargada així, que mai ho havia fet. Les cares eren així, ho havia fet així. Ho havia fet amb aquest llibre que havia publicat Artican a la portada, que està allargada quan l'obres. Vale, aquí són les parets. I hi ha 4 cares, 4 parets, 4 cares allargades. I seria quasi com la cara s'ha convertit en un paisatge, d'alguna manera. És completament horitzontal. I jo crec que és d'una bellesa absoluta. He tornat a insistir en la idea del baix relleu, que això ho havia treballat a la Fundació Maria Cristina Massaveu a Madrid, amb un relleu vertical, però aquí és un relleu horitzontal. Crec que el relleu s'havia oblidat molt en el món de l'escultura i l'estic tornant d'alguna manera a reintroduir. Aquí hi ha 4 peces que estan partint d'un tronc d'arbre, però que també és un alt relleu també d'alguna manera. Jo crec que m'està cada vegada interessant més aquesta idea del relleu, perquè seria com un punt entre l'obra plana, el meu dibuix i l'escultura, com si pogués treballar aquest estat entremig, com si les peces volguessin sortir del pla i agafar una vida, no? Això m'agrada molt. I aquesta peça vam trobar un marbre blanc perfecte, impecable, que no té cap veta a Vietnam, i jo crec que serà com una capella, és a dir, tu entraràs i d'alguna manera hauràs d'abandonar prejudicis o idees que portis de fora abans d'entrar al museu. És a dir, seria com una sala de purificació, per entendre'ns. Abans d'anar a visitar el museu, i totes les escultures tenen una col·lecció extraordinària d'escultura contemporània, meravellosa. I jo crec que he fet una sala que és una mica espiritual, una mica mística d'alguna manera, però jo crec que és obligatòria perquè l'escultura té aquest punt tan abstracte que necessita que tu abandonis tot el que és literal, tot el que és narratiu, quan entres. Aquelles peces que havia treballat, que eren de gotes d'aigua amb el símbol, buscaven alguna cosa així, que intentessis no fer soroll, que intentessis ordenar el teu cos perquè no creessis aquest soroll que pertorbava a l'espai, crear silenci. Aquí és una mica crear un silenci, però un silenci mental. I jo crec que és una peça que quan la gent entri es quedarà, saps? I, bueno, tinc unes ganes de veure-la que no t'ho explico, perquè aquesta setmana s'acaba de muntar la 4ª paret. Vam patir una mica perquè es va perdre un contenidor a Nova York i la peça, em sembla que eren 21 contenidors de pedra, d'aquests de 40 peus, i clar, els hem anat enviant, i té nassos que el darrer contenidor es va perdre a Nova York, al port de Nova York, i no el trobàvem. I estàvem tots perquè faltava un tros de peça i l'han trobat i l'estan muntant ara, en aquests moments.
Has parlat de la bellesa i del silenci. Anem als orígens del silenci. L'origen del silenci és el piano del teu pare. Sí, això ja ho he comentat moltes vegades. La veritat és que no ho sé, però sí que et puc dir que a mesura que he anat envellint li he donat cada vegada més valor a aquest moment. Això que em va passar, que en aquells moments era com hasta divertit, era un joc, li he donat molta importància. Això que et va passar, els nostres espectadors no ho saben, és que el teu pare tenia un piano i tu t'hi amagaves. Sí, el meu pare i la meva mare es van conèixer estudiant música. La meva mare somiava ser cantant i el meu pare pianista. Suposo que la postguerra no els hi va permetre acabar-ho de realitzar, però la meva mare cantava sempre per casa. I el meu pare, així que arribava de treballar, es posava al piano. De què treballava, perdona? Era representant d'una empresa d'estanteries metàl·liques. I era un home feliç. Jo vaig tenir una infància molt feliç, la veritat. Perquè el meu pare era un gran lector de llibres. I la seva economia, que no era molt bona, el feia que els diumenges al matí anàvem molt al mercat de Sant Antoni a buscar llibres vells, de segona mà, i a mi això crec que també em va marcar molt, la part del piano, perquè vaig descobrint a les portades de llibres que no sabia què eren, els etruscs, el món assiri, el món egipci, això jo recordo que em va provocar un dalt i baix. I després el piano, quan ell arribava li agradava molt Chopin, tocava molt Chopin, i jo quan em barallava amb el meu germà m'amagava dintre d'aquest piano, que era un piano vertical, que com sabeu l'arpa, que és triangular, deixa un espai prou gran per un nen de 3, 4, 5 anys, que era jo agafat així una mica d'una forma com quan estàs dintre el ventre de la mare. Doncs el piano era aquest ventre i jo recordo que era espectacular quan el meu pare, sense saber-ho, tocava, i jo estant a dintre, la vibració d'aquest instrument, perquè l'instrument i tu vibrava alhora i era com si el món i l'univers estigués dintre d'una gran harmonia. I jo vaig aprendre allà dintre aquella olor del feltre, de la pols, de la fusta. Per això potser he trobat tantes coincidències amb Vicent Andrés Estellés, perquè ell també ha trobat sempre en aquesta pols que diu i aquestes coses de sota de cada pota de la taula. Doncs jo tot això ho vaig trobar al piano. Potser tot això va fer que li donés tant de valor al silenci. És a dir, el silenci és, d'alguna manera, un desig, no existeix, perquè el teu propi cos és tan sorollós que t'impedeix el silenci absolut. I això sempre m'ha obsessionat, perquè jo crec que l'escultura, que no té capacitat de narrativa, pot parlar d'aquestes coses. Vull dir, jo et puc explicar el piano del meu pare, però no el puc representar. El podria fer pintant. La pintura té aquesta capacitat com una escriptura de descripció, però l'escultura ha d'anar a elements absoluts, a elements abstractes, a elements que et facin fer això. I això només pot ser parlant de silenci. I jo crec que el piano va ajudar molt en aquest sentit, sí. Estàs darrere d'una de les escultures de lletres que deies tu abans, d'una persona agafada així, quan has fet el gest del nen, aquest et tu, vull dir, sempre he pensat si aquest personatge que està ple de lletres, que està així concentrat et tu, és el teu cos, és el teu... Sí, sí, vaig intentar-ho, sí. Inclús em vaig arribar a escanejar jo mateix per poder tenir la proporció del meu cos. Jo me'n recordo que el primer home de lletres es deia Tel Aviv Man, perquè el vaig imaginar a Tel Aviv. Jo era molt amic amb el director del Museu de Tel Aviv, que ens havíem conegut a Florència i havíem desenvolupat una certa amistat. I me'n recordo que en una de les vegades que estava a Tel Aviv, ell em va regalar el Cantar dels Cantars, que a mi m'agradava molt i sempre en parlàvem, una versió que havia fet un artista a Berlín, al Berlín dels anys 20, i que havien fet un facsímil que estava escrit en hebreu i l'havien fet mig, és a dir, com doblat el llibre en hebreu i en anglès, i me'l va regalar i estàvem a Tel Aviv. I jo sempre pensava que la vida ens va tatuant
permanentment, però amb tinta invisible. I de cop algú, quan et coneix i contacta amb tu, sap llegir en aquesta invisibilitat de la tinta coses que altres no veuen, i es fa un amic, un amant, una persona pròxima. I jo vaig pensar, ostres, una coma pot transformar completament un text. Aquesta cura que té la cultura jueva de vigilar si la coma o el punt és correcte és perquè pot canviar no només un text, pot canviar l'univers. Igual que pot canviar un punt o una lletra més o menys en la nostra pell, en el nostre tatuatge. I vaig decidir fer un cos, que era el meu en aquells moments, de lletres. I va néixer la primera peça, que es deia Tel Aviv Man. I me'n recordo que tenia que exposar a la Fira de Basilea amb la Galeria Le Long de Nova York. I recordo que jo estava fent una obra més abstracta, més sense... Era l'època de les cabines, de les portes, i de cop els envio una figura. I me'n recordo la Mary Sabatino em va trucar i va dir, però Jaume, és figuratiu això? Dic, sí, però... Bueno, si tu ho dius, tal. La van penjar i la va vendre instantàniament amb un col·leccionista portuguès jueu que es deia Bachmann. Me'n recordaré tota la vida perquè em va venir a conèixer inclús, perquè li va agafar una emoció absoluta, no? Perquè era, sense haver-se parlat mai, ell va reconèixer allà tot això que t'estic dient. Aquest tatuatge permanent que fa la vida sobre la pell, que jo crec que representa molt bé, bueno, doncs, la imperfecció del ser humà, la imperfecció de l'home, que sempre està en construcció. Jo crec que són peces, és una peça molt important. I aquesta que tinc aquí és un pas que vaig fer més barrejant alfabets. La primera era amb el meu alfabet, l'alfabet llatí, però després pensava, si viatjo per tot el món, tinc amics de tot el món, ells utilitzen altres alfabets que el meu, vaig a barrejar-los. I això va generar una cosa d'un dinamisme extraordinari, perquè són molt diferents els alfabets. Jo crec que cada alfabet és un retrat meravellós del nostre background, del nostre cultural, no? Perquè per segles i segles s'ha anat com purificant aquest signe, que en el fons és com una polaroid del lloc on has nascut. I així estic, amb aquesta barreja. I això va generar, doncs, tota aquesta obra d'aquests personatges amb textos i tota l'obra dels retrats, que si vols en parlarem després, que això ve més de la Crown Fountain de Chicago. Mm. Però que en el els fons... retrats més de les... Sí, que estic més amb això. Perquè, però parla d'aquesta voluntat sempre de parlar de la diversitat, de la meravellosa diversitat de la societat i del món. Els alfabets, per tant, barrejats, són un pont amb els altres. Bueno, això és el meu desig. Jo crec que l'art té aquesta capacitat de crear ponts d'unió, perquè en el fons tu aprofundeixes en una memòria que és més àmplia que els teus propis records. La memòria està allà i tu participes d'ella. I contra més aprofundeixes en les teves arrels, més pots tocar la memòria i les arrels dels altres. Jo sempre he refusat aquesta paraula internacionalitat. Ho trobo horrorós. Jo crec més en l'universalitat. Però per poder-ho accedir a això, crec que has d'anar a les teves arrels. Contra més vagi, jo sóc mediterrà, sóc un noi d'aquí, no sé nedar, no sé... Tot el que tu vulguis, el piano, el no sé què... Jo crec que amb aquest honradès del que tu ets i els teus límits és quan més lluny pots anar i arrossar i acariciar la memòria dels altres. Parlaves dels retrats, anem als retrats, si voleu. Per què comences amb rostres de dona, normalment, de noies joves, a més, de nenes, i amb els ulls tancats? És una mirada interior? Bé, quan vaig fer el projecte a Chicago de Crown Fountain, allà vaig decidir fer el retrat de 1.000 habitants de la ciutat. El punt de sortida, en aquell cas, va ser barrejar dues coses que m'obsessionaven. La idea de la font com a memòria de la naturalesa en l'espai urbà, que és algo que té una tradició enorme en el món, i després utilitzar a la gent de veritat, a la gent anònima que construeix una ciutat,
com a icona de la ciutat, no la seva arquitectura. L'arquitectura, evidentment, és necessària, però jo crec que una ciutat no és arquitectura, és gent. I gent d'una manera orgànica, que neixen i moren d'una forma fluida i orgànica i acaben sent pues, chicagoans o barcelonins o no, que no ho sé, l'habitant d'una ciutat. I llavors, jo sempre m'havien agradat molt les fonts de Roma, crec que són una referència, però sempre em deixaven preocupat que estan, des de fa segles, en una posició concreta, no es poden bellugar. Jo vaig dir, però això és absurd, jo faré que es belluguin. I llavors vaig decidir utilitzar vídeo filmant aquestes cares. Bé, per poder-ho fer, que era com un diàleg entre dos edificis plens de gent, que eren aquestes dues torres, es parlaven, vaig allargar els caps i els vaig fer una proporció especial. Aquesta proporció especial, filmant, me'n recordo que treballàvem allargant en els vídeos, en postproducció, tot això. Vam tenir que comprar discs d'usos, tots els que vulguis, perquè ja no sabíem on guardar tot aquell material extraordinari. Es van filmar amb la mateixa càmera que es va filmar la Guerra de les Galàxies, perquè tindre la màxima qualitat, perquè després imagina't que això s'ampliava 16 metres. Vol dir que l'origen d'imatge era d'una qualitat extraordinària. Bé, tot això em va fer estimar el retrat, la relació amb cada persona. Vam crear un set amb l'Escola de l'Art Institute de Chicago, em van ajudar diversos professors a filmar tota aquesta gent, va ser meravellós. Vam estar 7 mesos filmant gent, va ser meravellós. Però jo volia seguir, però ja no en vídeo, sinó en materials més clàssics. Jo havia treballat ja molt a l'alabastre i vaig ser els primers amb alabastre, després amb pedra, amb bronze, amb fusta, bé. Però ja no calia que fos gent d'un lloc concret. I allà va ser el moment en què vaig dir, però només han de ser dones i joves, perquè sempre havia pensat que la memòria és femenina i el futur és femení. L'home és un accident simpàtic, però un accident. Tot el més important de la nostra memòria el porta la mare. I tota la idea de futur també és femení perquè és la penetració en la terra que fertilitza i crea. I nosaltres sí, tenim una part important, però bueno, és un segon. I després desapareixem. Quan en una família falta el pare, no es destrueix mai la família. Però si falta la mare, es desfà. Aquesta idea de la memòria a mi m'obsessionava molt. I vaig decidir fer dones joves, que són, jo escanejo aquests personatges quan els trobo, i allargo els caps en la mateixa proporció que vaig fer el vídeo de Chicago. La proporció és la mateixa que Chicago, senzillament que treballant-ho amb materials molt més tradicionals dintre de la història de l'escultura. En aquest punt, estàs parlant molt de viatges. M'agradaria que tornéssim una mica a l'inici. Per què te'n vas anar de Barcelona? És a dir, quin va ser el primer punt que vas dir me n'he d'anar d'aquí i quin ha estat el teu periple fins a tornar a Sant Feliu? El primer viatge va ser als 20 anys a Brasil. A mi em fascinava i em tenia molt obsessionat tot el món de les religions que no són les oficials, diguéssim. I recordo que gràcies a uns amics que havia fet brasilenys vaig poder anar allà a passar un mes a São Paulo i a Rio per conèixer amb més profunditat la macumba, el candomblé, totes les cerimònies que jo vaig poder anar en les zones de faveles de São Paulo. Va ser molt important per la meva formació, pel meu esperit. Conèixer això del Pai de Santo, la Mai de Santo, tota la relació entre l'esperit i la matèria. Aquesta gent, quan començava a entrar en trance, tenia que beure cachaça i fumar uns cigarros que es feien amb fulla de maïs, perquè si no podien flotar de tanta espiritualitat i això els equilibrava. Tot això per mi era escultura en estat pur. Allà, una nit, a Ipanema, vaig decidir fer un dia l'escultura que 30 anys més tard vaig poder fer a Rio de Janeiro. Aquell cap jo l'havia decidit fer a 30 anys abans, però vaig tenir que esperar tot. Ok, vale. Això va ser un viatge molt important als 20 anys, però el de veritat que va ser anar-me'n de Barcelona va ser als 28.
que me'n vaig anar a viure a Berlín. Perquè havies estudiat, espera, havies estudiat Belles Arts, havies començat a fer... Vaig intentar-ho, vaig deixar-ho, perquè em van suspendre, em vaig rebotar i me'n vaig anar. Em van suspendre el curs, perquè no hi anava, en el fons. Jo m'ho mereixia, però no... Me'n recordo amb l'Hernández Pijuan, era el meu professor, i em va suspendre. I me'n vaig anar perquè dic, ens barallem o tal. Jo el respectava molt, però no ens enteníem gaire. I llavors, a Berlín, d'alguna manera, que m'agradava també aquesta idea de la ciutat tancada, de la muralla, tot aquest món tan hermètic, el cantar dels cantars passa tot donant voltes a la muralla de Jerusalem, i ella està pensant, està buscant el seu amant en les muralles de la ciutat. I ella diu, que això és preciós, ella deia, i quan el trobi, el portaré a l'habitació on la meva mare em va concebre. Bueno, això... I això és escultura en estat pur. I Berlín per mi era això, no? Era com una ciutat excitant. I me'n vaig anar a viure allà. Que recordo que... Havia ser l'any 84. L'any 84, que me'n vaig anar amb autobús. Vaig trigar 3 dies a arribar a Berlín. Que això també és molt important, aquest viatge. Era tot així, era tot... I era un moment que tothom tenia 28 anys, no? Que això és molt interessant. I després de Berlín me'n vaig anar a Brussel·les a viure. Al cap de...? Vaig estar un any llarg a Berlín, vaig tornar a Barcelona, però quasi de seguida vaig fer l'exposició a la Galeria Maik, aquí, i a la Galeria Juana de Izpuru, a Madrid. I això ja estàveu tota la família o anaves tu sol? No, jo sol. I després me'n vaig anar a Brussel·les a viure, a Terburen, que allà tenia l'estudi, que era on ja hi havia aquell museu d'art africà que em tenia fascinat, i allà vam agafar l'estudi. I després ja vaig tornar a Barcelona. He tingut petites coses esporàdiques, però veritablement això va ser les estades de veritat. Però a París també hi vas estar un temps. Ah, no, perdona, esclar, ja no me'n recordava. Em va convidar l'Henri Michaud, que va ser director de l'Escola de Belles Arts, a donar classes a París, i me'n vaig anar a París a donar classes. I allà encara tenim un apartament on viu un dels nostres fills, que fa de cuiner a París, i allà encara hi viu, sí, és veritat. Però ja se m'ha barrejat tot. Però després què has fet? Has vengut? Sempre has tingut taller a Barcelona? Sempre he tingut taller a Barcelona. I anaves, i vas i vens, és a dir, sí. Quina proporció? Sí, però no, ara ja no me'n vaig. És a dir, quan dic quan viatjo, viatjo pels projectes i la veritat passo molt de temps fora, però no perquè tingui un estudi fora, sinó a vegades perquè fabriquem a fora, però no amb un taller meu, sinó perquè les empreses, el que sigui, saps? Per exemple, tota la part de so que havia treballat, de címbals i gongs, jo el vaig fabricar pràcticament tot a Itàlia. Vaig trobar un fabricant de gongs i címbals a Sant Tomato de Pistoia, que a més vam tenir una relació molt estreta, i allà ho fabricava. Però, per exemple, aquesta peça de Grans Ràpids, de marbre, el marbre ve del Vietnam, però l'hem fabricat aquí, a Llinars del Vallès, amb una gent que treballa per la Sagrada Família, que em va semblar que era la millor publicitat, perquè algú em fes el que jo buscava, algú tan boig com la Sagrada Família, saps? I ha funcionat molt bé, passa que, bueno, has d'enviar peces. Ara estem fent un projecte, que no tenia parlat, que s'instal·larà a New Jersey, just a davant de Manhattan, amb un pier que entra dintre del riu Hudson, i estic acabant un cap de 22 metres que anirà allà en posició de silenci mirant Manhattan. I l'estem fabricant aquí, no gaire lluny d'aquí, amb el que hem fabricat sempre totes aquestes peces blanques, com la de Rio. I també és una peça que em sembla que tindrà com 22 contenidors per anar cap allà i que s'instal·larà, em sembla, que a l'abril. Es tenia que haver inaugurat ara a l'octubre, però també amb tota la pandèmia, amb tot això, l'hem tingut que posposar. I ahir els meus ajudants van tenir un conference call amb ells i crec que estan més o menys calculant que es podrà muntar el mes d'abril de l'any que ve. I jo crec que serà una peça molt important també, perquè just després del... em sembla que és el Holland Tunnel, que està a la part sud de Manhattan,
que dona New Jersey, allà hi ha un pir que entra dintre del riu i en la punta del pir instal·laré jo la peça. I està una mica a l'alçada de Wall Street, però està a 2 milles en diagonal del nou Whitney. Des de la terrassa del Whitney, perquè ho he mirat, es veurà, no? Està a 2 milles, perquè ho hem calculat, i a 2 milles encara hi ha una visibilitat bastant bona. Però sobretot serà un homenatge a l'aigua, perquè està així, és aquella obsessió del silenci, no? I és buscar aquest món així com de... Creus que aquestes peces sobre el silenci, la bellesa, la intervenció en l'espai públic es poden entendre millor després del Covid? Aviam, jo sóc un romàntic i m'agradaria dir-te que sí, però em fa por que la gent se n'oblidi de seguida de tot això. Saps què vull dir? A vegades la societat té una capacitat d'oblit extraordinària. Potser ja és bo, també, si no ens tornaríem bojos. Però no sé si aprendrem cap lliçó especial de tot això. M'agradaria pensar que sí, honestament, perquè jo crec que quan la gent es troba en situacions molt límit, torna a mirar dintre i dona valor a coses que abans potser no li donava. Però no n'estic molt segur. Ojalà tingui raó, ojalà, no ho sé. I ens ajudarà a repensar la cosa públic, el valor de l'ú públic? Tu ets allò... més romàntica que jo, ja ho veig. Però jo no responc, respons tu. Ojalà. Aviam, jo com a artista moltes vegades he defensat la bellesa, com saps, en moments en què ningú em parlava d'això. Semblava com algo anacrònic. Jo crec que la bellesa és una força extraordinària que no té època, no té... És com un estat d'ànim, és com una... Com els antics pensaven que hi havia com un éter que ens rodejava. Jo crec que la bellesa és això. No la sabem explicar, però la percebem. La notem. Mira, dient-ho em posa la pell de gallina a mi, perquè jo sé que hi ha alguna cosa així. Potser hi ha gent que ho transforma en religió, altres en un comportament ètic, uns altres en imatges estètiques, un altre, jo què sé. Però la bellesa existeix, per supost, el que no la veiem. També m'ha sentit dir moltes vegades que el més important a la vida sempre és invisible. Potser la bellesa també, aquesta impossibilitat d'explicar-la o definir-la. Un artista es passa la vida aproximant-se, intentant aproximar-se a aquesta bellesa. I cada època històrica proposa noves formes de bellesa o d'entendre aquesta bellesa. Perquè igual la bellesa és una, però ens aproximem de maneres diferents i la llegim de maneres diferents. No ho sé, jo també formo part d'un moment històric. Suposo que la gent jove que està arribant també tindrà una manera de llegir-me i d'entendre'm que potser no és el meu. Llavors, bueno, jo em mantinc bastant obert a que tothom pensi el que vulgui de mi en el futur. No tinc cap voluntat de sentar una veritat o dir la meva obra és la correcta. No ho he volgut mai i ara encara menys amb la pandèmia. En el tema, bueno, una de les coses que... Són temes que has anat parlant i que has anat escrivint. Una de les coses que fem al diari és mostrar el teu textes i el teu poemes. I és curiós com les fas en diferents idiomes. És a dir, tu escrius en funció del lloc on ets? Com mentalment et sorprenent com pots fer poesia en anglès, en francès, en català, en castellà? Com funciona això? Pues, tampoc no ho sé molt bé, però sí que és veritat que el lloc on anava dirigit aquest text té molta importància. Com em passa moltes vegades quan tinc la concepció d'una obra, que el lloc és molt important. És veritat que estareu d'acord que a vegades hi ha llengües que poden expressar millor una idea que altres. Hi ha una paraula millor que una altra, no sé el per què. En mallorquí, sora baixa, crec que és la millor expressió del capvespre en absolut, no? Com ho pots millorar, això? Doncs no ho sé. Ojalà poguéssim parlar totes les llengües, ojalà.
Però tu saps que va haver-hi aquell moment que va haver-hi com una il·luminació divina, que hi havia com una flama, com una llenga de foc. A mi això sempre m'ha fascinat. En la tradició gòtica, que jo ho he fet servir a vegades en obres meves, hi ha pintures que els hi surten les paraules així, no? En els retaules, bueno, quina meravella. Ojalà jo pogués veure les teves paraules sortint com llengues de foc del cap. Jo havia fet servir, quan vaig exposar el GDPOM a París, vaig fer servir un text que el director va creure que era molt adequat per mi, que era Els viatges de Gargantua i Pantagruel, de Rabelais. Rabelais és del segle XV. I era d'una modernitat absoluta, perquè ell, en un moment que està viatjant amb el barco, comencen a hi ha com una pluja de sons inconexes, i els mariners del barco s'assusten perquè són veus que no entenen d'on venen i comencen a caure en el terra del barco com pedres precioses. I llavors els mariners li diuen al capità, però escolta, ens podries vendre paraules, aquestes pedres precioses? I el capità els diu, no, això ja ho fan els advocats, vendre paraules. Jo us vendré silenci i més car. Bueno, aquesta idea de les paraules gelades, perquè ells se'n donen compte que en un moment donat les paraules queden gelades en l'aire i en un moment càlid comencen a gotejar amb sons inconexes, com pedres precioses. Vale. Jo això ho havia fet servir molt, perquè crec que l'escultura o aquesta idea de les llengües, que encara que no la parlem, estan allà, flotant, aquesta bellesa que et deia invisible, tot això que estem dient s'està quedant aquí, no pot ser que desapareixi. I un dia igual torna a caure i algú aprofita. Jo crec que l'escultura té aquesta capacitat enorme de generar el calor suficient perquè gotegin paraules que estaven gelades al seu voltant. Moltes vegades he dit que l'escultura és com un lloc al que sempre pots tornar. Com un lloc, com aquell sofà que t'agrada, com la mà de la persona que estimes, com un llibre que sempre t'espera, com la casa de la teva mare. Bé, però sobretot en el món de la paraula que queda allà flotant, de l'invisibilitat, jo crec que l'escultura té molta capacitat d'això. Jo quan he intentat escriure poesia he sigut molt humil, perquè respecto molt els poetes, com saps, i jo he fet petits textos més que poemes. Però si era per un catàleg a França o per algú als Estats Units o a Anglaterra, doncs ja ho escrivia amb l'idioma, perquè a vegades també m'agrada no tenir el coneixement suficient per poder posar molts adjectius. I també t'obliga a ser més precís a vegades, perquè no domines tant la llengua per fer cuina, diguéssim. I això també ho intento amb la meva obra. Quan domines molt una tècnica, intentar generar-ne una altra, perquè si no et pots convertir com en el món de l'esport, a vegades ho sento que ho diuen els periodistes, que s'agrada, saps? S'agrada massa i el futbolista fot piruetes. No, això no m'agrada gens, això. Llavors, quan escrius en una llengua que no és la teva, és una disciplina molt interessant, perquè et falten informacions per poder recrear-t'hi. I també fas escultura monumental, escultura, dibuixos, fotografies, escrius, però tots són com a diferents planos, perquè l'escultura monumental fas de director d'orquestra. El dibuix sí que és una cosa molt íntima. Com t'ho gestiones, això? Pues la veritat no ho sé molt bé, però jo crec que no podria estar sense fer una cosa o l'altra. Jo crec que es van equilibrant. Evidentment, jo sempre he dibuixat. Faig també bastant gravat, perquè crec que és un bon laboratori d'idees, perquè tampoc no és exactament el dibuix, perquè també hi ha algú entremig que fa aquesta planxa o aquesta història d'ordinador, el que sigui, però hi ha com un equip entremig. Amb escultura
l'escultura té aquesta necessitat coral de tindre un equip al voltant que t'ajudi. Vol dir també compartir diferents sensibilitats, no només la teva, però acceptar i compartir que cada persona té una manera de formalitzar o de realitzar les seves idees. Jo crec que és extraordinari. A mi m'ha ajudat a créixer molt, això. L'escultura en l'espai públic, que d'alguna manera demana unes escales molt grans, també necessita una planificació molt gran. Vol dir que la creació és una, però després de passar aquesta creació a la veritat, té una altra manera de fer-se. Jo sempre dic passar els somnis a realitat. Llavors, en aquests tamanys, aquí hi cap l'improvisació. Quan aquest tamany passaria a un tamany d'allò, llavors ja entra un aspecte molt tècnic, que per això necessito un equip, perquè jo sóc bastant negat en tot això. Crec que tinc l'intuïció de l'escala perfecta, sóc molt intuïtiu, mai m'he equivocat amb l'escala, però m'avorreix la tècnica. Llavors necessito una gent que sigui molt més bona que jo tècnicament. Perquè si tu tens un equip molt bo, tu també ets més bo. I sempre m'he rodejat de gent d'una gran qualitat. Jo crec que tinc un equip number one, un equip extraordinari. Des de quan tens aquest taller i quanta gent sou al taller? Jo crec, home, l'equip no és només la gent d'aquest taller, però jo crec que amb tot som 13. Però després tenim col·laboracions amb equips exteriors. El que passa és que aquí ho coordinem. I llavors tinc gent que m'ajuda específicament amb les peces més pròximes, però després tinc gent amb la qual col·laboro des de fa anys aquí, que són arquitectes de formació i que són gent d'una qualitat estètica extraordinària. Vull dir, no. Jo crec que això és molt important. Amb escultura, sobretot, jo em dic Plensa Studio Barcelona, no? Com saps? Perquè ja fa molts anys, abans de que hi s'imaginessin coses la gent, jo vaig creure de seguida que el treball de l'escultura era un treball molt d'equip. I amb la Laura vam imaginar aquesta idea de l'estudi, no? Perquè a mi em fascina també l'idea d'estudi. N'he parlat molt d'això també. També era una idea com mítica, no? L'artista i l'estudi, l'artista i la model, no? En el fons, i tornat sense donar-me en compte, a conceptes molt clàssics de la gran tradició de l'escultura. I de seguida vam imaginar aquesta frase, Plensa Studio Barcelona. Parles en plural. Amb la Laura heu format un equip fa molt d'anys, no? També professional? Bueno, és que no sabria viure sense ella, vull dir, tampoc no és que... No sé que, si és professional o no. Avui fa 15 anys que ens vam casar, oficialment. Els fills ens demanàvem que ens caséssim oficialment perquè no ho estàvem, portàvem 30 anys vivint junts, però... I va ser divertit casar-te amb els fills i tots els amics i tal. I avui, precisament 3 de setembre, fa 15 anys que ens vam casar. Oficialment. I quin paper juga en l'obra de Plensa? A banda de l'equip, en l'obra. A l'equip en l'obra? No, ella en l'obra. Bueno, mira, això li hauries de preguntar amb ella. No, però vull saber la teva opinió. No, jo crec que és allò que es diu, que és molt típic, que no saps on comença i acaba un i l'altre. No? Jo crec que, per mil raons, hem anat fent aquesta combinació, jo crec, de voluntats. No? Ella va assumir algo que a mi em preocupava, que era la gestió. Jo sóc molt caòtic. I això m'ha ordenat d'alguna manera i m'ha permès alliberar-me de coses que a vegades em costen més. Però després també m'ha donat tota la ternura que sense això tampoc no podries existir. Per tant, no és només una cosa material, sinó també un sostén espiritual. Per tant, parlem de Plensa, de l'estudi i de Barcelona. Quina és la relació de Plensa amb Barcelona? És satisfactòria? Bueno, és una relació d'amor i odio, com es diu, no sé com es diu en català. Sí, sí, d'amor-odi. No, jo crec que el lloc on neixes i creixes sempre és un lloc més conflictiu. Jo crec que és bo inventar-te
de nou en alguna altra situació, canviar d'escenari, és necessari, és imprescindible, crec jo. Home, jo crec que Barcelona és una ciutat que estimo molt, però que no sé el per què té una capacitat increïble a perdre oportunitats. Sembla que ens agradi perdre totes les oportunitats. I les sabem, que sabem crear les condicions, però no sabem acabar-les. I això a mi em desespera, perquè jo sóc un home d'acció i és molt complicat. I quins projectes tens en aquest moment a Barcelona? I quins projectes fallits tens a Barcelona? Tots. Tots, per quins, per exemple? No, tinc tots els projectes fallits a Barcelona, no. Vull dir, vaig deixar la peça del Palau de la Música, perquè era com, perquè ho demanava la gent del barri, em va fer molta il·lusió. La peça que hi ha en Tibes, que ara celebraven el desè aniversari, també ho va demanar la ciutat d'en Tibes, van firmar 2.000 signatures per l'alcalde i al final es va quedar, o peces que hi ha en altres llocs del món, també ho han demanat. A mi això em toca molt, la fibra, quan la gent demana alguna cosa, perquè crec que és un retorn d'energia extraordinari per un artista. Evidentment que necessites vendre i no saps qui compra, però quan és la gent del carrer que diu, ostres, deixeu-la, no la toqueu, fa molta il·lusió. I amb el Palau de la Música em va passar i l'he deixat allà durant uns anys. No és definitiu. No. I tenies un projecte pel Carmel, un projecte per Glòries, no? Bueno, jo tenia aquell projecte que volia fer a davant del mar, que jo crec que era un projecte extraordinari, però el canviar l'Ajuntament, tu saps que moltes vegades la cultura depèn dels polítics i malauradament quan canvia el polític canvia tot. Tornem-hi. I on era? A la Barceloneta? Sí, bueno, sí. Era on hi ha el doble espigó que regenerava aquells dos espigons i era, jo crec que és un projecte dels més extraordinaris. Inclús me'n recordo que me l'havien demanat per Istanbul i per Alemanya. Inclús uns alemans em van dir, bueno, doncs ja el pagarem nosaltres si volen. Però no, això, el diner privat sempre ha fet por al polític espanyol o català, en aquest cas. No sé el per què. Està passant ara amb el museu aquest, que no donen el permís perquè hi ha diner privat barrejat, també, no? Quin museu? El d'Hermitage, sí. L'Hermitage. El polític aquí sempre li ha fet molta por, això, perquè no ha acabat mai d'haver-hi lleis de mecenatge clares, com als Estats Units, que tot el diner és privat. I jo crec que està molt bé, perquè, aviam, si tu vius a Càdiz, el que t'agradaria és fer un museu a Càdiz, no? Però és impossible aquí. Tu dones el diner, igual fan el museu a no sé on. No? Als Estats Units, si tu vius a Omaha, dones els diners a Omaha i fan el museu a Omaha, no? Clar, això és molt complicat, és un país estrany amb això. I aquí, a més, passa, no sé si te passa a altres ciutats, és a dir, aquí popularment, i se va veure l'exposició del MACBA, que és de les més visitades, hi havia cues, i era espectacular anar al MACBA el dia que hi havia la teva exposició, però en canvi va provocar una polèmica entre els artistes i va provocar, va tornar a haver-hi un sector dels artistes o dels crítics que estan com en contra. I dius, això també te passa a altres puestos? Vull dir, que hi hagi aquesta gran resposta popular i en canvi hi hagi un sector tan resistent? No. Només passa aquí. Bueno, és que som d'aquí, no? Tal vegada. No ho sé si a un artista de Nova York li passa a Nova York. A mi a Nova York sempre m'han rebut amb els braços oberts i no paro de fer projectes o de tenir col·leccionistes. Anglaterra, Estats Units, Alemanya, Japó, Xina, no sé, no tinc cap problema. Però aquí tampoc no tinc cap problema. Jo, no sé, l'exposició del MACBA jo mai la vaig entendre com un desafiament a ningú. A mi el problema que vaig tenir amb l'exposició del MACBA és que la vaig trobar petita, perquè jo necessitava més espai, jo tinc més registres, saps sí, què et vull dir? Sí, sí. I em va saber greu perquè després de 20 anys sense exposar a Barcelona m'hagués agradat tenir una mica més d'espai. També podries tenir tres plantes. Però bueno, també m'ho vaig passar bé. I si només volen això de mi, doncs ja està, no? Vull dir, hi ha altres llocs del món que volen més coses.
I no tens altres projectes, vull dir, a Barcelona no hi ha converses en aquest moment de res, no? No, jo crec que va ser molt, t'haig de dir, molt simpàtic el que em va passar a Madrid, amb la plaça Colón, perquè també va ser, o està seguint, una cosa que molt emocionant per mi. És a dir, la Fundació Maria Cristina Massaveu em va demanar aquella peça per la Fundació que vaig fer en el pati, aquell pati del silenci, que és aquell baix relleu, però també va pactar amb l'Ajuntament de Madrid, imagina't quan hi havia l'Anna Botella, restaurar el pedestal, l'antic pedestal, on havia estat aquella estàtua de Colón, o no sé què, que van posar al mig de la Castellana, per fer cada any un artista allà. Vale. Ells finançaven la restauració, però van dir, és que ens agrada un artista que es diu Plensa. Ja us va bé? Ah, vale, doncs vinga, comencem amb el Plensa. Vale. I van decidir fer Jaume Plensa el primer. Llavors, l'Anna Botella va canviar a l'Ajuntament i va ser la Carmena. La Carmena, em vaig reunir amb ella i també encantada de que fos jo. Amb això hi va haver-hi consens. Va bé, pum, posem l'escultura. Què passa? Tenia que haver estat només un any, però la gent no vol que la treguin. Llavors, això ha sigut un prejudici per altres artistes, però us juro que no tinc res que veure. La peça no és ni meva, és de la Fundació, la va comprar la Fundació. I ells tenien ja un itinerari fet, que la peça anava a Lisboa, anava a Miami i anava a Boston, fent aquest recorregut. S'ha quedat a Madrid, però des del director de Tapuerta hasta jo no sé qui, diem, o sigui, Jaime, que no se vaya, por favor, ¿dónde tenemos que firmar? Esto no se puede mover de aquí. Vale. Pues a mi em fa il·lusió, què vols que et digui? No tinc la sensació que he guanyat res, senzillament em fa il·lusió, perquè veus que la teva obra, que no deixa de ser una botella amb un missatge, a vegades arriba a platges on hi ha gent que entén el missatge i se'l fa seu. Jo trobo que com a artista és molt agradable, això. Honestament és molt agradable. I ha passat a la plaça Colón, aquesta resposta popular que no volen que se'n vagi la peça. I una qüestió. Estaves parlant abans de que el Baix Relleus les estàs fent a Llinars, amb el qui bon fan la Sagrada Família. A tu te faria gràcia fer la Sagrada Família? No, això t'ho puc dir amb confiança. Quan es va morir l'escultor... El Subirachs? Em van venir a proposar fer-ho jo i no vaig dir. No, jo crec que és un error, perquè o haurien de canviar completament la manera de fer, o no, jo crec que és un arbre massa gran. No, jo no em veig amb cor. Jo adoro Gaudí, però no per treballar. Però és delicat, perquè algú ho farà, vull dir que també... Ah, no, s'ha de... Però és que jo crec que no s'hauria de fer. Que no s'hauria de fer la... Res. Res més. No, ja fa anys que no s'hauria d'haver fet res més. Però bé, jo no m'hi puc posar, perquè a més té propietari la Sagrada Família. I me'n recordo fa anys d'això, te'n recordes que va haver-hi polèmiques? Sí, sí, sí. Quan van invitar els Subirats a seguir, jo crec que hi ha un error de concepte, i respecto molt a l'arquitecte que ho porta, és un home brillant, que no me'n recordo com es diu... Ara el Faulí, no? Sí. Era el Bonet, suposo que va venir... No, el Nou, que inclús vam coincidir a Hong Kong donant una xerrada, ell donava una xerrada sobre Gaudí o sobre mi, però és un home Faulí, exacte, molt intel·ligent, però jo crec que està tot equivocat el plantejament. La Sagrada Família es tenia que haver deixat com era o encarregar amb un arquitecte contemporani que l'hagués continuat amb l'esperit de l'època, saps què et vull dir? Ja ho sé, que a vegades la catedral de Barcelona es va acabar al segle XIX, d'acord, però bueno, tampoc no és que sigui una joia, no? Jo trobo que és maco quan és romànic, gòtic, renaixement, el que toqui, no? Sí, és més guapa Santa Maria del Mar, diguéssim, que se va acabar quan se va acabar. Santa Maria del Mar, allà sí que faria el que em demanessin, em torna boig, però la Sagrada Família no. I l'obra del Clínic, per què? Com va sortir aquesta? L'obra del Clínic.
La idea de donar-la, de fer-la, de per què, com ho vas viure? Jo de jovenet, de molt jovenet, somiava ser metge, perquè m'agradava molt el cos, em fascinava el cos, no? Imaginar el cos i tal. Sort que no ho vaig fer perquè veure sang a mi em bueno, t'has fet obres en sang? Bueno, no sóc valent en absolut, però tinc una admiració, i ho he dit moltes vegades als poetes, però no ho he dit mai, però la tinc amb els metges. Admiro profundament els metges. I tenim una certa amistat amb el director del clínic, el doctor Can Pistol. I ell és un apassionat de l'art, també, i molt entusiasta. I és perillosíssim perquè et pot convèncer en dos segons de qualsevol cosa. És un home que té un poder magnètic extraordinari. I em la va demanar ell, la peça. Jaume, has de donar una peça al clínic. Diu, bueno, vale, pues sí. I quina, aquesta t'agrada? Sí, pues ja està. I ha sigut així de senzill. Perquè ell creu, jo també estic d'acord, que l'art també té un poder sanador. I amb això, com que estem d'acord, no li puc dir que no. M'entens? I el clínic, que sempre van justos, tampoc la poden comprar. I després a Espanya passa un problema, o a Catalunya, molt seriós, que no hi ha donants. És a dir, als Estats Units algú hagués comprat la peça i li hagués donat al clínic. Aquí l'artista també fa de donant i mecenes. És a dir, jo a vegades faig broma i ho dic, no? Dic, fem de Gaudí i de Conde Güell, els artistes, no? De fet, és una llarga tradició, perquè mira el Tàpies, que va fer la seva fundació i ho va fer de mecenes, el Miró, vull dir que hi ha hagut una tradició d'artistes sí, mecenes, no? Sí, bueno, perquè estimes els llocs i les coses. I jo crec que l'art és una cosa que neix per ser compartit. I, si no, no té sentit. I d'acord que és important vendre, perquè gràcies a aquests diners també pots seguir treballant o tenir tota l'estructura necessària, però en el fons el que t'omple no és exactament això. I no sé, jo estic molt agraït al clínic per mi o per amics que tinc o per la labor enorme que han fet durant aquest temps de la pandèmia, no? Però jo crec que el clínic no és només el clínic, representa tot un estat que és el cos sanitari, els metges. Jo crec que el clínic, bueno, doncs és una mica el símbol de tots ells. Estic regalant aquesta peça no exactament al clínic, sinó a tot el món sanitari com un homenatge a ells. El que passa que el clínic és una mica com l'exemple, però que ho entenguin tots, des del Valle d'Hebron a l'Hospital 2 de Mayo, no sé, és que no sí. Sé com es diuen, però de tota Espanya, de tot el món. Jo crec que a vegades donen lliçons que hauríem d'estar més atents a entendre-les. També has treballat molt amb fent música o amb coses relacionades amb la música i amb l'òpera. Com ho tens, això? Bé, no sé si ho puc dir, però ja ho dic. El Liceu m'encarrega una òpera per l'any 23. Ells ho faran públic, suposo, en algun moment. I em fa molta il·lusió. Com saps, jo havia col·laborat amb l'Àlex i el Carles de la Fura fa molts anys, quan ells van tenir el primer encàrrec per fer l'Atlàntida de Manuel de Falla. Em van venir a veure perquè sabien que m'agrada molt l'òpera, per fer equip, i em va agradar molt la idea. I llavors vam fer la primera òpera per ells i per mi. I va ser molt interessant, va ser un èxit. Allà va ser on el director del Festival de Salzburg ens va invitar a fer la Damnació de Faust. Vam fer també a Roma i a Nàpols el Martiri de Sant Sebastià. Després vam fer la Flauta Màgica a Bochum, però també sobretot a la Bastille de París, al Teatre Real de Madrid. Vam fer després el Diari d'un desaparegut i sobretot el Castell de Barba Blava a l'Òpera Vella de París, a Garnier. I jo vaig dir, bueno, ja en tinc prou, perquè jo crec que per mi era un laboratori, una experiència. Em van arribar inclús a donar el Premi d'Escenografia de Praga, que és com un Òscar que et donen. I inclús em van demanar donar la conferència inaugural de la Societat d'Escenògrafs de Madrid. Jo vaig dir, és que no, i no podia perquè estava de viatge, però vull dir que també va ser molt ben acollida la meva manera d'entendre l'escenografia. I era molt fàcil, et diré per què. Primera, perquè no sóc escenògraf, vol dir que com que no ho sabia, vaig fer una altra cosa,
I segona, perquè vaig entendre l'escenografia com entenc l'escultura. L'escenografia per mi era crear un lloc on les coses passessin. És a dir, amb l'escultura jo intento crear sempre un lloc on sempre puguis tornar. I en el teatre jo el que creava era un lloc on els meus amics creessin l'acció. I jo també ho deia, jo feia una estructura d'esquelet, uns ossos, on ells el vestien de muscles que els hi donava moviment. Però jo creava l'estructura. I jo crec que això va tenir molt d'impacte en aquell moment. I els amics de la Fura han seguit fent òperes des d'ençà, perquè els hi ha creat, bueno, els hi ha canviat la vida una mica, inclús, perquè només fan això ara. Però jo vaig tornar al meu món. Però sí que t'haig de dir que m'ha fet molta il·lusió que el Víctor García de Gomar, que som amics ja de quan el Palau de la Música, que ell em va invitar a fer l'exposició, que ha deixat aquesta Carmela al carrer, doncs això és gràcies al Víctor. Ell sap que des de sempre estic obsessionat amb Macbeth i per això m'ha demanat aquesta òpera. I la veritat em fa una il·lusió enorme. I... Amb la Fura també? Eh? Amb la Fura també? No, no, no. No, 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 no. No, no, tot no això ja és aigua passada. Pensa que l'Àlex Uller és assessor amb el Víctor i ells dos m'han invitat. Però m'han invitat com mai, és a dir, jo també sóc el director, no només l'escenògraf. Ah. I això em fa molta il·lusió. Hombre. Perquè assumeixo tots els errors que passin. I Macbeth també és un llibre d'aquests on tornar, no?, per tu? Bueno, jo crec que Macbeth és la millor definició que s'ha fet mai d'escultura, perquè me'n recordo, a mi m'agrada molt el teatre llegit, perquè tot passa en el teu cap, perquè moltes vegades suposo que estareu d'acord que quan heu llegit una novel·la i veieu una pel·lícula mai quadra amb el personatge que tu t'havies imaginat. Bé, en teatre, quan llegeixes teatre, tota l'escena està aquí. I és la teva, i després llegeixo jo, és la meva, i la seva, i l'altra. Jo ho trobo d'una riquesa. El teatre llegit és meravellós. I quan vaig arribar un dia a Macbeth, que era superjovenet, era un llibre petitet així que vaig heredar del meu pare, que estava Macbeth i Hamlet. Així, en paper bíblia, petitet, aquells que et són daurats de fora. Encara el tinc, és una joia. Bé, no m'ho podia creure, perquè clar, ell li diu a la seva dona, diu, escolta, no he matat un rei, no he matat un cos, un home, he matat la possibilitat de dormir. Clar, això em va produir un xoc que encara no m'he recuperat. Per què? Perquè, en el fons, a través de lo físic estava parlant de l'abstracció. Bé, seguim. No et passarà res fins que el bosc de Birnam no es bellugui. I el tio treu el cap i diu, hòstia, que s'estava llogant al bosc de Birnam. Tots els soldats amb els cascos es posen branquetes i avancen. Bueno. Escultura de nou. No et passarà res, només et pot matar un home no nascut de dona. I llavors arriba aquell i diu, em van treure de la meva mare perquè es va morir abans. Ostres. Bueno, et puc anar dient... I tot això amb una velocitat narrativa que mai he vist. És d'una agilitat i una velocitat. És a dir, els assassins que van a matar el fill d'aquell. Ell el maten al Banquo. El Banquo que apareix i desapareix en el sopar. Bueno, les bruixes, les tres bruixes, bueno, les tres gràcies. És el món de l'escultura amb estat pur. Remenant una olla a on veuen el futur. Bueno, és igual, ja el coneixeu, va. Però clar, això em va marcar molt. I la primera escultura amb text que vaig fer va ser amb aquest text, que està en una placa a terra, que és aquest tros on ell diu sleep no more, no puc dormir més. No? Aquest moment està, és una peça de ferro colat, de quan jo treballava el ferro colat, amb aquest fragment. Tornant... Disculpa, en canvi, si mirem la teva obra, no és una obra, és una obra que ajuda a dormir, d'alguna manera. És a dir, és una obra a favor de la bellesa, del silenci, si m'apures, de fer de pont, de la bondat. D'alguna manera és un exorcisme.
I què vols dir amb això? Perquè... No sé, pregunto. Pregunto, hi ha que obra... no ha de fer dormir. Pregunto, hi ha obra artística inquietant, hi ha obra artística que intenta serenar. Sí, i per això és una decisió meva. Per això? Sí, això és molt important, perquè això aquestes nenes no estan dormint. No, estan mirant endins, probablement. És que no és exactament el mateix, no? És a dir, aquest estat d'ensunyació, més que de somni o de dormir, és una ensunyació. I això és una defensa que he fet moltes vegades, de que la vista a vegades no és el millor vehicle per veure, la boca el millor vehicle per dir, o les orelles el millor vehicle per escoltar. Hem d'intentar utilitzar altres elements del nostre cos o de la nostra sensibilitat per això. Vale. Totes aquestes nenes que veus amb els ulls tancats estan, d'alguna manera, obligant a l'espectador a pensar cap endintre, com si tu et posessis davant d'una porta i fos un mirall, la porta. Llavors, el que mires és cap a dintre. És a dir, moltes vegades, quan estem davant d'una porta, tot el que hem imaginat, obrir-la ja no té més importància. Tot el més important ja ha passat aquí. Vale. Pues això és una mica el mateix, saps què vull dir? Clar, jo me'n recordo quan vaig inaugurar aquella peça a Rio de Janeiro, que estava en aquell lloc d'una bellesa, però és que és insultant, és que és el més maco que he vist al món. El Pa de Sucre, la Bahia de Botafogo, miraves una mica més amunt el Crist Redentor, no? Clar, tot allò, junt així, i jo poder posar el cap al mig de tot això. Clar, això era la postal de Rio. I hi havia persones que em preguntaven, però com pot ser, Jaume, que en un lloc així tingui els ulls tancats? I jo deia, perquè és que ella el que està és descrivint una bellesa amagada molt més gran que tota aquesta, que és la teva bellesa interior. Tot el que amaguem a dintre, que per pudor, per cultura, a vegades no comuniquem, perquè no queda bé, perquè no és el moment adequat, perquè sempre intentem utilitzar frases que ens semblen demostrades d'altres o que estan com homologades perquè ens sembla que som més intel·lectuals o més preparats. Ens fa com vergonya parlar de nosaltres. I amaguem i acumulem paisatges interiors que, ai, ai, quina meravella si els poguéssim veure, si tinguéssim la valentia de treure'ls. Vale. Tot això està aquí. No és un somni reparador o un somni inconscient. És, jo crec, una cosa que em torna a portar Vicent Andrés Estellés, que jo crec que era un geni, que és el poeta en vigília, el poeta que està despert en la llarga nit del seu poble. És a dir, quan tothom dorm, aquestes nenes no estan dormint, estan ensunyant, estan en aquest estat com per sobre. Jo quan vaig començar escultura, no sé si recordeu, forjava, vale. I em van sortir figures que no eren ni animals, ni homes, ni dones, ni... eren entre ser humans, que va ser l'exposició a la Galeria Ignacio de la Saleta. Aquest món entremig, jo sempre l'he viscut així. En aquells moments era molt obvi, molt clar, ni animal, ni home, ni insecte, ni no saps, tot era com entremig. Aquí és entre el somni i la vigília, entre, saps, aquest punt que no estàs, com deia Duchamp, ni dret ni assentat, no? Els inframins, que deia ell, no? Vale. Aquests caps, un dia, quan els analitzin bé, veuran que estan en aquest punt, que no estan ni desperts ni adormits, que és aquest moment que, no sé si a vegades us hi heu fixat, que tenen aquesta capacitat els nens de dormir-se a qualsevol lloc, que a mi em té fascinat, que no ho logra ningú com és adult. En canvi, un nen, hòstia, pum. I això, això és tot això. Perquè aquest nen no s'ha dormit per despreocupació, sinó encara està més concentrat sobre ell mateix. I aquesta manera de dormir que té un nen, que a vegades tanquen les mans, que estan així... Jo crec que això l'adult el perd i hauríem de recuperar-ho, perquè estem perdent un intercanvi d'informació dels nostres paisatges interiors meravellosa. I jo els hi deia això a la gent de Rio,
Sí, que està molt bé. A St. Helens, que està en el cim d'aquesta muntanyeta, el cap amb els ulls tancats, que veu tota la vall del Mersey. Clar, amb els ulls tancats i dius, home, com pot ser? No, no, és que està mirant i dintre tot el món dels miners. Quan et deien, Jaume, quan estàs a 300 metres de profunditat a dintre la mina, la foscor és tan profunda que la llum esdevé un somni. Clar, jo no ho puc oblidar, això. Quan a vegades em pregunten, l'altre dia m'ho preguntava un periodista, em deia, què recorda de les exposicions? Quins són els grans records dels seus projectes? Jo deia, és que pràcticament no tinc record. Tinc records de la gent gràcies als meus projectes que he conegut. Tota la comunitat de benedictina que vivia allà a Venècia, no? A on vaig exposar quan la Bienal, que ens vam fer superamics amb Alabat. I dinar amb ells era per mi com, ostres, només pensava, va, anem a dinar. Perquè era una lliçó de ritual, de silenci, de coses que gràcies a l'escultura he pogut descobrir. Prendre un whisky amb els miners de St. Helens, saps? Bueno, no té preu. Tota una setmana de nit a la platja de Rio de Janeiro instal·lant la peça perquè com que canviava el nivell de l'aigua no ho lográvem. Una setmana va ser. Bueno, això sí que ho recordo. Després, l'exposició. Ja, saps què et vull dir? Jo crec que l'escultura té aquesta cosa extraordinària que és, et remet sempre a la vivència, a l'experiència, al coneixement. I això, Macbeth també t'ho diu, això. No és un rei, és dormir. No és un objecte, és tot el que s'ha viscut al voltant. Jo amb un text meu ho dic, això, adormir-se com els nens s'adormen de cop, no? Despertar els objectes. Això és per intentar despertar tots aquests objectes que se'ns adormen al voltant i hem de tornar a recuperar. Bueno, no sé si ja hauríem d'anar tancant. Sí, l'última pregunta. Jo estaves parlant d'això de no dormir mai. Després de lo que ens ha passat, i tenint en compte, tornant al principi, que faràs un diari, que és actualitat, i que en aquest moment el que està sortint és ambició, és por de no dormir mai, vull dir, de lo que va. Vull dir, hi ha un punt, tu sempre dius que no ets periodístic, que no parles d'actualitat, que això no transcendeix, però fins en quin punt tot això que està passant, inclús no ho reflecteix, d'una certa manera, el teu treball. Poder sí, però... Aviam... No és d'una forma conscient. És a dir, és probable que evidentment, tu també ets fruit d'una època, evidentment, no? Poses drets humans a les portes, és a dir, ho tens molt present, aquesta cosa, no? Home, mira, aquestes quatre peces dels troncs les vaig fer l'any passat, els models. Són peces de molta complexitat, després s'ha tret motllo, s'han fos en bronze. Porten mesos i mesos de treball fins que han arribat. És una edició, jo tinc aquest, però ja n'hi ha una altra, que és la que està als Estats Units, que el galerista de Chicago i la galerista de Nova York em van dir, el Parrish Museum vol fer una exposició a l'exterior de l'edifici, perquè com que hi ha problemes amb estar a l'interior, mai havien fet servir, és un edifici molt maco d'Arsoca de Meron, que està en els Hamptons, a la vora de Nova York. I al voltant són meadows, allò, com una mica aigua molls, terrenys una mica no gaire interessants. Que ens pots proposar alguna peça que els agradaria exposar algú teu? Perquè la directora va veure lo de Sant Giorgio Maggiore a Venècia i volia algú. I vaig agafar aquestes peces, les vaig instal·lar jo aquí, vaig fer passar un dels meus ajudants perquè entenguessin l'escala, vaig fer un cercle amb aquests quatre. Bé, els hi va agradar, ja està instal·lat, ja està inaugurat. T'ho juro que sembla una peça feta ara, com si jo l'hagués fet pensant en el moment que vivim, perquè té un punt quasi primitiu, com primari, com
d'aquests menhirs, saps? Quan ho veus d'esquena, veus el tronc de l'arbre, no té res, i entres i descobreixes aquest cap, però que està com... Fixa't que és una mica barroc, perquè no és hieràtic, té una torsió, aquest cap. És de la primera vegada que estic fent aquesta torsió en les peces. Aquestes tres dels troncs i aquests quatre han nascut alhora. En canvi, aquestes, els caps has vist que els he torçat, no? Vale. Però és que ara, veient aquestes peces allà als Hamptons, t'ho juro que sembla que, tu em diries, Jaume, aquesta l'has fet ara, eh? Bueno, però està... Bueno, que a vegades pot haver-hi com una intuïció, com un... Això passa bastant en el món de l'art, que hi ha com un olor, com algo que... Saps què et vull dir? I per això et dic, pregunta-m'ho d'aquí un any o dos, perquè segur que... Em deien uns amics que havien vist la teva peça també de Montserrat i que parlaven, que li recordava els budes que veien a Àsia, els budes aquests monumentals, que també te feien estar parat mirant. No sé si això... Molt bé. Home, i tant. Jo estic encantat. Jo me'n recordo que quan vaig començar a treballar la idea dels caps a la Crown Fountain, jo vaig parlar moltes vegades, em vaig remetre molt a la cultura olmeca, per exemple, aquells grans caps, a la cultura dels budes. Inclús, quan vaig fer el cap de St. Helens, vaig parlar de les cares de Marte. Vaig dir, és un projecte públic extraordinari, el que va fer les cares era increïble. Jo crec que aquest tipus d'obra lliga amb una gran tradició, que són els caps. Vull dir, no tenen cos, però sí que aquests grans caps, la història de l'art ha anat d'aquí, pum, de cop, amb una cultura, amb una altra, treballant-hi. I jo estic encantat de formar part d'ella. Moltes gràcies, Jaume Plensa, pel teu temps, per aproximar-te al diari, per voler treballar amb nosaltres i fer un número especial. Gràcies, Catalina Serra, que és l'ànima d'aquest dossier especial del diari, és la nostra subdirectora especialitzada en temes de cultura i, òbviament, la persona que més sap de Jaume Plensa, el nostre diari. Moltes gràcies als dos. Gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres.